Hola a tots, soc en David Colau Panella, youtuber de les Guilleries, i sí, molts em coneixereu, però havia pensat que sent youtuber em podria expressar amb bueno, amb la meva gent que coneixo i això, i a veure si us agraden els vídeos. Avui pensava començar amb un videojoc de Roblox, el món de Roblox, i és un joc de simulador d'Amèrica d'Estats Units. Ja ho veureu que hi ha sirenes, disparos, tal qual. Bueno, que és un simulador d'Amèrica i això. Començarem sent policies avui. Ja comencem fort, ja ho sé. A veure si em deixa ser policia. Posem el codi de trucada i sí, em deixa ser policia. Com veieu, soc policia secreta. I mira, així ja m'anirà bé. Ho tinc tot guardat, les armes, tot. Vale. Posaré el meu cotxe. A mi sempre m'agrada portar tot terrenys, més o menys. Però bueno. Ens estan avisant que el lladre o algo està en el post al carrer. Bueno, no ho sé. Da igual. De moment estarem de patró. Com veieu, soc policia secret i aquí hi ha les llums i aquí una altra, una serveixen per anar d'emergència i l'altra és aquí hi ha una persecució. Els ajudaré. Som-hi. David Colau. Tu pots. On han anat? Estan robant el banc. Està allà dalt. El veieu, no? Tu no te m'escaparàs. Preparo el Tàcit, ell també ha preparat l'arma, em preparo. Merda, he fallat. Perdoneu, són paraules meves. Pots. Toma. Arrestat. Tenim el primer arrestat, buscaré si tenia armes. Molt bé, David. Ets un gran policia. I vosaltres també, espectadors. L'arrestarem. 150 segons. Què em diu? Que és per la Pasqua d'Amèrica. Ho sento, però és la meva feina.
és la meva feina i això, i a la meva feina. Me'n tornaré al cotxe i bueno, a patrullar. Primera detenció completa. Aquest d'aquí sembla sospechós. Bueno, anem al nostre cotxe i se'n tornem. Allà hi ha una persona menor. Si no ja sortirà l'avís. Està vermell. Que s'acaba de sonar un semàfor. Vermell. Ja vaig. Ui, està comprant una arma. Ostres, sí que té arma, Alto! Se m'escapa. Passem per al mig del parc de bombers. S'empara, molt bé. Això és sí, molt bon ciutadà. Ens acostarem lentament. M'ha dit, hola oficial, jo li dic, hola senyor. Li dic, sisplau, l'identificació. No em truquis a mi, que estic en feina. Vale, es diu... Vale, ja he vist com es diu. On el tinc? MLG. Aquí. No buscat. No, vale. No. Res. Està net. Uf. M'ha dit que m'ha posat que estava net, o sigui, que li he dit que se'n podien anar i li he dit que tingui un bon dia. Ara trucaré a aquest meu amic que no em para de trucar i li diré si es vol unir en el vídeo o que si no un altre dia. Aparquem aquí com bons policies secretes i el truco. Telèfon, com es deia? Com es deia? Ara no me'n recordo, carai. Daniel, no? Daniel... Es deia Daniel, no. Un altre nom. A veure... Fes memòria de Micobau. Pues res. No el veig. Si no, ja farem el vídeo un altre moment. Estan robant el banc, però jo crec
que deixaré el vídeo per aquí, vale? Espero que us hagi agradat el primer vídeo, que us hagueu après, que us ho hagueu passat bé. Deixeu un like si és que us ha agradat, clar, i subscriviu-se si voleu veure més vídeos com aquests o d'altres que faré. Ah, sí, i escriviu als comentaris què tal ho he fet, vale? Aquí em despedeixo i fins una altra. Adeu!